La puta a Laos. Degut al caos de la xarxa de Rodalies, molts usuaris tenen problemes per arribar a la seva feina. És per això que el govern català ha proposat algunes alternatives per arribar a Barcelona més ràpidament. Primera, agafar el tren de Gavà en direcció a Reus. Des d'allà, volar a Liverpool en una low cost. I tot seguit, tornar de Liverpool a Girona. Agafar un tren de Girona a Barcelona i encara arribarem 20 minuts abans que amb els autobusos de Renfe. També s'habilitarà un carril Messi. Cada dia a les 7 del matí, el jugador del Barça, amb la seva velocitat, farà el trajecte Gavà-Barcelona en 8 minuts i tots els que vulguin poden seguir-lo. Els que no vulguin podran quedar-se a dormir al Camp Nou, que estarà obert cada nit. El Barça jugarà partits amb l'Almeria perquè tothom s'adormi ràpidament. L'exèrcit espanyol posarà peces d'artilleria a la platja de Gavà i cada 5 minuts llançarà usuaris bales sobre Barcelona. Per a la tornada s'utilitzaran els canons del Castell de Montjuïc. Finalment, unes grues instal·laran tot el Baix Llobregat en un segon pis sobre Barcelona. Així, la gent podrà baixar a Barcelona en ascensor. Ja hi ha sentència sobre l'11M i Ángel Acebes s'ha hagut de menjar les seves teories sobre la conspiració, encara que ell ho negui. El sinistre Clos ha tastat la Vanessa. Perdó. El ministre Clos ha estat a València. Això. El ministre Clos ha estat a València per intentar salvar la interrupció de les emissions de TV3. Perdoneu, és que encara no he sopat. Davant el caos de les Rodalies de Barcelona, bona part dels partits catalans demanen el cap de la ministra Álvarez. Encara que ella resisteix a acceptar-ho, tot fa pensar que la Maleni ho té xungo. No pienso dimitir. Nunca. No huiré porque correr es de cobarde. Además, no sé cómo quieren que corra en estas condiciones. Es que no se puede. Además, así que digan lo que digan, seguiré a la cabeza del ministerio. A la cabeza, digo. Es que yo todo me lo tomo con sentido del humor. Todo. Recordo el primer dia que vaig pujar a un tren. Tenia 3 anys i el meu pare